Voldria dir bàsicament una cosa, i és que des de fa 30 anys, perquè ja estem en el 31 aniversari, però fa 30 anys, cada any, en revoltant el 26 de juny, que és el Dia Mundial contra la Droga, vos hem cridat per donar l'informe del projecte Homo Balears i de la situació de drogodependència i de rehabilitació. Bàsicament aquí recordar que des del començament fins ara és vera que han canviat en moltes coses el projecte Homo Balears, però també és vera que han seguit una base i una filosofia comuna sempre, dels mateixos valors, com són transparència, com són creure en la possibilitat de la persona que se pot recuperar i en el protagonisme de la persona, com és, per exemple, ser molt honest a l'hora de donar datos. No tenim per què inflar ni per què disminuir, perquè som com som i la nostra realitat és... Aquesta foto, en la memòria dels 30 anys, que hem volgut que sigui molt visual, molt gràfica, i aquesta després podeu tenir una, si no vos han donat ja, vos ho donaran, una més petita, portable, però és exactament la mateixa informació. Però, malgrat sigui aquesta memòria de 30 anys de valors del projecte Homo, el que sí que vos convocam en els mitjans és per oferir, com cada any, el resultat del perfil del drogodependent de l'any 2017, en què ha variat respecte d'altres anys, etc. Dir que un missatge previ en aquests, que tots aquests estudis els fem per saber en qui estem tractant, perquè les persones que venguin ens diguin quines necessitats tenen i adaptar els serveis que oferim en diferents dispositius, adaptar-los a les seves necessitats. És a dir, totes aquestes memòries tenen una doble intenció. Per una part, fer una foto diagnòstica del perfil d'aquestes persones i una altra, una intenció d'investigació aplicada. Què vol dir això? Que tot el que fem va adreçat a la millora aplicada, perquè després a la millora del dispositiu i del guany hem atès a 1.394 persones diferents. Hi ha un lleu increment respecte a l'any passat. D'aquestes 1.394, una de cada 5 és dona, és a dir, el 20% són dones. El 12% de les persones van ser atesos a programes de joves i adolescents, el 24% a programes residencials per adults, el 26% a programes ambulatoris per adults, el 16% persones ateses a programes de reducció del dany i la resta van rebre atenció a programes penitenciaris. Ja tenim una primera foto de quants són en quant a gènere, quant d'homes i quant de dones, i després el tipus de dispositiu, això, quantes persones diàries, quina és la vida quotidiana de Projecte Homo. 523 persones diàries són ateses a Balears per Projecte Homo per un problema d'addicció. 523 persones diàries són ateses a Projecte Homo per un problema d'addicció. 37,7%, la substància principal de consum era la cocaïna, 37,7%, i l'alcohol és 30,3%. És a dir, ja tenim les dues terceres parts, pràcticament, en dues substàncies de referència principal, que són la cocaïna, la primera, i l'alcohol, la segona. De la resta són pràcticament idèntics les altres drogues respecte a altres anys, amb una variació d'un punt o un punt i mig, que en realitat no és significativa, però dic que l'heroïna han demanat un 16,5%,
vos tornaré a repetir, la de cocaïna, 37,7, alcohol, 30,3, cannabis, hachís, cannabis, etc., 14,2 i altres, 1,4. El gènere, el tipus de dispositiu, la substància principal de consum, ara l'edat. El premig d'edat de les persones que venen són entorn a les 37.128 persones. 7.128 persones entre alumnes, familiars, mediadors socials, etc. Varen participar el 2017 a les diferents activitats de prevenció. I dins aquests entremig, entre la prevenció indicada, que seria en termes específics, tècnics, la prevenció i el tractament, està el que fa un any aquí vos varen presentar a vosaltres, que era el programa CIBER. El programa CIBER, fruit d'anys de peticions, va adreçat a addiccions sense substàncies, bàsicament a joves i no tan joves que mostraven una conducta addictiva, no m'ho diré així, depenent de les noves tecnologies, mòbils, xarxes socials, etc. Això ho vam presentar avui fa un any i des que ho vam posar en marxa ha passat un any i us donem dues pinzellades de com és. Aquest any han iniciat tractament 28 persones, 28 joves i adolescents, amb aquest perfil que se distingeix de l'altre de que no tenen cap consum abusiu de drogues, que és exclusiu d'addiccions. Evidentment, amb els altres programes de joves sí que tenen amb aquesta ocurrència de l'addicció a les drogues i l'addicció a noves tecnologies. Però aquest era només per persones que sense tenir un abús de drogues tenen aquesta conducta addictiva declarada fa poc, fa un mes per l'Organització Mundial de la Salut com a això, un trastorn addictiu. Han passat 28 persones i actualment hi ha 14 joves i adolescents que venen grup i que treballen individualment, ells i les seves famílies, perquè com sempre dèiem, l'empilar això ho demostrem amb aquest logo triple de la persona interessada, el programa Project Homo i la família o les famílies, això simbolitza aquests tres muñecos, no? Pues també en el programa CIBER, en tant en quant tractem un perfil diferent però des de la mateixa filosofia i els mateixos plantejaments terapèutics de la importància de les famílies. I fins aquí el que serien les dades, obert a les seves preguntes, però sí dir o provocar una reflexió de que nosaltres no ho oblidam això, de que aquests darrere aquests números pues hi ha persones, i això crec que ho hem de recordar, i això és el nostre estil de treball. Darrere aquest 13%, el 14%, el 17%, o si puja 1%, o baixa un 2%, el nostre enfoc humanista ens fa recordar-nos any rere any de que darrere hi ha persones, encara i ulls, amb expectatives, amb il·lusions, amb sentiments, amb frustracions, que pot ser sigui el nostre company de feina o el nostre company d'universitat o el veïnat de dues plantes més a dalt. Dic perquè és superimportant el paper que feis de difondre això i de recordar que els números no són freds, no? I darrere hi ha persones que pateixen, tenen il·lusions i tenen el dret a rehabilitar-se. Això seria el missatge, a l'igual que tots aquests estudis que feim no servirien de res si no ens aporten un benefici de cada any millorant el servei que donem. Aposta ens atrevim des de l'humilitat, però també des de la contundència de l'experiència de 30 anys, de fer una sèrie de recomanacions. Una sèrie de recomanacions
a nosaltres mateixos, a les autoritats, a les empreses, a la societat civil en general. Breument, i si després voleu que ho ampliem, ho farem, però serien recomanacions. La primera, resulta imprescindible la intervenció preventiva en l'àmbit laboral. Tenim experiència llarga de treball a les empreses i les empreses cada vegada ens demanen més intervenir des de l'àmbit de la prevenció, però normalment ens ho demanen tard, que és quan ja ha sorgit o han detectat un problema. I aquí és el que també fa 30 anys deim, la clau, el mantra és prevenció, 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 prevenció. També a l'àmbit laboral. 2. El tema de la salut. Un percentatge significatiu de persones que tenen problemes de salut associades, sigui mental, sigui físic, etc. Per tant, l'enfocament que feia el projecte Tomo, que és triple, bio-psicosocial, aquest és el nostre model, bio-psicosocial, la part física, de salut física, la part psicològica, mental, i la part social, però la part biològica, el crit és treballem més colze a colze en les xarxes privades, públiques, de salut, centres de salut mental, etc. Treballem més. Evidentment que estem coordinant, però treballem més, perquè això ens està dient el perfil de les persones que venen. 3. Ens sobta que el tant per cent de les persones que venen amb problemes legals o a complir, a fer una condemna alternativa a la presó, que sigui baix aquest tant per cent. Perquè és baix quan després mires que a Espanya, segons dades d'institucions penitenciàries, hi ha 49.000 presos. 49.000 presos. I el 59% d'ells estan per delicte contra la salut o delicte contra la propietat, que presumiblement la salut i la propietat, robos, hurtos i tal, tenen, i ho sabem tots, tenen relació amb el consum de drogues. Ok, no hi ha una correspondència de les persones que han tingut altres anys un tant per cent més alt, i la crida és sistema judicial, autoritats, senyors, fiscals, jutges, de majors i de menors. Recordeu la intenció rehabilitadora i reintegradora de les penes. Recordem-les. I penseu, quan el delicte ho permeti, evidentment, penseu en les mesures alternatives i en els tractaments terapèutics, si el motiu pel qual estan a la presó és el tema de la droga. 4. Breument la família. Les famílies podríem dir ara. Els models familiars, l'entorn sociofamiliar, importantíssim. Continuarem treballant per la importància que té, per l'alt grau de conflictivitat intrafamiliar que se pot donar a les persones que tenen un problema de drogues. Doncs treballem això també. I treballem també en xarxa. I treballem en xarxa amb els serveis socials, en les conselleries corresponents, de família, de menors, etc. Treballem amb aquestes conselleries, amb aquestes entitats públiques i també a les altres associacions privades, perquè la conflictivitat en l'àmbit familiar a les persones en consum de drogues no és despreciable. 5è i penúltim, ja vaig acabar. L'accessibilitat per sexe, la perspectiva de gènere. Especialment a projecte Tomo, que té també nom de dona, i tenim... El projecte Tomo té nom de dona, és una campanya que van treure a nivell nacional i que a més fa més de 18 anys que s'aborda les diferències de gènere en el tractament a tots els programes de projecte Tomo. Per 15 a 18 anys específicament. I de fet hi havia un projecte dona, hi ha comissions d'igualtat, etc. Però ens hem de recordar, si veiem una realitat que és que el 10% de les persones són mares amb fills, de les particularitats, de la dificultat que poden tenir afegida
les dones i sobretot mares per iniciar un tractament. I sobretot borrar del cap el tema de l'estigma social, de que a més de tenir el problema d'addicció, pitjor, amb més duresa se jutja a la dona. I ja per acabar, en quant al tema de l'alcohol i les altres drogues. El consum, l'increment de la cocaïna, el manteniment, com sempre, del seu fidel alcohol, ens preocupa un tema, que és el tema de la banalització del consum. La banalització, el restar importància, l'acceptació social, ja sabem que la tenim en l'alcohol, en tant en quant droga social, legal i acceptada, però observant determinats increments a tot l'estat espanyol de la banalització o la relativització de la perillositat, és a dir, la disminució de la percepció social de perill amb el tema de la cocaïna. I, com sempre, així com ha començat aquesta segona part, prevenció, prevenció i prevenció. Moltes gràcies. Obertes les vostres preguntes. Dels programes de tractament, aquests 30 anys hem atès a 30.462 persones. Persones usuàries. Això vol dir que alguns han iniciat, en 30 anys han iniciat, han recaigut, han tornat. Si sumàssim totes aquestes persones usuàries són 30.000. Amb un promig de lo que deien recorreguts diferents, d'entrades i sortides, persones diferents, però és que no vull embullar amb això, persones diferents són 11.500. Serien 11.500 comptant 1, 2, 3, però si jo he fet al llarg de 30 anys dues entrades, això és el que suma, acumulant dels anys, aquest 30.000. Podeu treure la mitja ja de recorreguts, si vol dir 30.000 i 11.500 van entorn a 2 i pico recorreguts. Recorreguts són entrades i sortides. Familiars atesos, 33.309 persones. 33.309 persones. I el cercle, el que deim cercle relacional, d'amics, etc., assessorat, perquè no tan sols treballem amb l'individu i la família, sinó també amb el seu cercle, 55.133 persones. Dels programes de prevenció, 165.517 persones. 165.000, si els números són grossos, però clar, són 30 anys, 165.517 persones. Fa 30 anys, el projecte Homo va néixer per respondre a una epidèmia concreta en aquell moment, que era l'epidèmia de l'heroïnomaria. I a més, hi havia unit dues coses. Una, tota la problemàtica del SIDA, i entre les dues, una problemàtica que a nivell social era dur i feia sensibles a cert tipus d'autoritats, que era la inseguretat ciutadana. Sigui un drogadicte de fa 30 anys, quan deien drogadicte, mitja hora en fora veiem que tenia problemes. Avui dia no s'adona. Per tant, quina ha estat l'evolució? No. O sigui, hi ha qualque cas que sí que s'adona perquè queda remanent encara persones d'aquell tipus i d'aquell temps que encara permaneixen sent addictes, però l'evolució ha estat molt grossa. Per exemple, la normalització de la persona addicta a dins la feina, a dins la família, fins que no arriben a estar fart ell i la família, o els seus, o la feina, i diuen, mira, tu fas qualque cosa, ja estem fart de tu, no? I per tant, llavors es ve a fer el programa. Quan ha mantingut durant anys l'experiència de non-vida. Hi ha un fet també que de llavors d'ençà hi és gent molt jove. Molt jove. Jo recordo que els primers que venien joves relativament
tenien 21, 22 anys, era qüestió d'heroïna. En aquest moment, Projecte Jove va néixer, fa 20 anys que va néixer, més 22 anys, neix Projecte Jove. Per què? Perquè volen donar en compte que posaven en lot de 22 anys, junt amb persones de 40 que per ventura duien 10 anys de presó, en lloc d'ajudar-los, les feien mal. Sí, direu una altra cosa. Divendres, qui ve, farà 22 anys que varen crear la primera comunitat terapèutica per persones que no només tenien el problema d'addicció a l'heroïna, per cas, sinó que per persones que també tenien altres addiccions, bàsicament a pastilles, i que per ventura la resposta que la societat com a tal devia donar era de metadona. I per tant, creant la primera comunitat terapèutica a Europa en què se donava persones lliures de droga i persones amb dependències a altres tipus. I ara celebrarem el 22 aniversari i jo ara m'aniré a fer un seminari a tots els eslots d'aquesta comunitat terapèutica. Va ser molt significatiu, l'hem presentat en aquesta comunitat a distints congressos mundials, a la Haia, la vaig presentar, a Nova York, etc. Perquè fins en aquell moment no se crea oportú ni convenient que persones amb dependències X poguessin estar a una comunitat amb persones que lluitaven a dins un ambient lliure. Hi ha diferents itineraris, sempre m'entenem que encara que sigui ciberjove és perquè el gran gruix està en la població jove, però hi ha un altre itinerari per persones adultes, que es tracten de manera diferent. Quines són les temàtiques? No només les xarxes socials o l'ús del mòbil o de l'ordenador, sinó també les apostes online, que són via d'entrada a altres circumstàncies. Un ús descontrolat pot derivar en o bé un abús o bé un ús inadequat. M'explic, és a dir, si jo no tinc control sobre l'ús de les noves tecnologies, que no les estem demonitzant, tots empleam, menys qui avui no se treu un mòbil en xarxa social de la butxaca, no és el mateix. No estem demonitzant l'ús, simplement estem dient, sobretot a població sensible, en procés de construcció de la seva personalitat, com són els joves i els adolescents, a no tenir cura de l'ús que se fa de les noves tecnologies, que ens ha un ventall enorme de qüestions positives, accés a la informació, contraste d'aquesta, etc. Però també una finestra a usos inadequats. O sigui que aquest problema d'addicció o de falta de control se poden donar o bé per temps dedicat o bé per l'ús inadequat. L'ús inadequat pot començar a les apostes online o ficar-te accessos a qüestió de cibersexe, a qüestió d'apostes, a qüestió de també drogues a la xarxa, etc. És que aquí les mitges juguen com juguen. Clar, fa tant anys la pandèmia de l'heroïna no eren tan grans perquè no havia passat tant de temps del consum d'heroïna i te venia gent amb 20 i pico, 23, 24 anys, però potser duien 5 anys o 6 anys de consum. Clar, és que havia romput en els anys 80 i 90 l'heroïna i no havia recorregut. L'important i fonamental de la pregunta que fas és quan abans vinguin a tractament limitam o interrompem el procés de deteriorament que té associat al consum, de deteriorament, el que vos he dit abans, biopsicosocial, de les relacions familiars, del tema de l'ocupació, del tema biològic, de les malalties associades, del deteriorament en general. Quan vengui més prest, menys puges una escala de deteriorament.
Això és el que fa 22 anys ens va dur a plantejar precisament l'atenció de projecte jove i la insistència brutal en els programes de prevenció. Quan menys temps passi una persona en el temps de droga, de consum de drogues, més fàcil serà la seva rehabilitació. I amb aquí jo te diria dues coses molt senzilles. Una és la sensació de bastanta gent que està jugant, entre cometes, amb això, diguem, jo control, jo faig el que vull, jo crec quan vull, bueno, totes aquestes frases i expressions que se deu i coneixen. Però n'hi ha una altra, que per mi és clau. Quan una persona ni física ni psicològicament està feta, la destrucció és molt més grossa. Feta vol dir pels adolescents, joves... Sí, exacte, està... No, que no ha madurat ni físicament, o sigui, en el lot de 16 de 18 anys, físicament no està fet. Igualment que psicològicament, nosaltres solem dir una expressió que a vegades quan una persona comença a ser addicta, deixa de créixer psicològicament. I per tant, quan abans, molt millor.